Com et quedes si et dic que el tecno berlinès és patrimoni de la humanitat? La dieta mediterrània també, fins i tot a Portugal, que ni toca el mar Mediterrani. I agafa't fort perquè la cultura de les saunes a Finlàndia també està dins d'aquesta llista. Jo soc l'Emma, la teva museòloga de confiança, i avui t'explico per què els llistats de Patrimoni Mundial de la UNESCO no són una cosa random, encara que a vegades ho pugui semblar. Doncs mira, guapi, aquesta llista neix el 1972, després d'anys veient com guerres i desastres naturals havien destruït el patrimoni cultural de llocs com Egipte o Síria. I algú va dir, i si protegim el que ens queda abans no se'n vagi tota la Al principi només es comptava amb pedres, edificis i monuments, i tot des d'una perspectiva molt eurocèntrica, fins que es van trobar amb dos problemes. Què passa amb la natura? El 1982 es va reconèixer oficialment que els paisatges, ecosistemes i meravelles naturals també havien d'entrar dins aquesta llista i ser protegits. I què passa amb les tradicions? Països asiàtics com Corea, Japó o Xina van alçar la mà i van dir i els nostres rituals, tècniques, música? Què en fem? I aquí ve el plot twist. Fins l'any 2003 no es va fer la convenció per protegir també el patrimoni immaterial, és a dir, tot allò que no es pot tocar però que és identitari d'una cultura i que si no es transmet, xau pescau. Ara bé, la inscripció en aquestes llistes de patrimoni també pot portar drama. Parlo del cas de la Festa dels Morts a Mèxic, que abans era un ritual per honrar els avantpassats i ara és un festival d'Instagram per guiris i es pensen que estan dins de la pel·lícula de Coco. I tu, reina, què en penses? I què creus que hauria d'entrar sí o sí dins aquests llistats de patrimoni? Et llegeixo en els comentaris.